Benvinguts als nous presidents de les comissions corresponents i també als nous membres de la creació del Consell Municipal de Turisme i també del treball previ fet amb molts veïns i moltes veïnes, amb moltes associacions, recollint precisament una de les primeres propostes i prioritats que es situaven, com per exemple la FAP, però moltes altres entitats sindicals, etc. Un context en el que portaven masses anys de desregulació i de barra lliure en aquesta ciutat. I, per tant, aquest govern el que planteja és dir, escoltin, cal posar ordre i per fer-ho hem de fer una suspensió. Hem de fer una suspensió de totes les llicències per poder veure amb capacitat, amb tranquil·litat, què és el que hi ha, quina és la capacitat de càrrega i decidir com la reorganitzem, com la redistribuïm a tota la ciutat. Per què? Perquè sabem que tota aquesta situació de barra lliure afecta negativament a tothom. Ens trobem, totes i tots, veïns i veïnes cansats i cansades de suportar greus problemes als barris, farts de veure com es posa en venda la seva ciutat, però també un sector turístic cada cop més qüestionat, generant mala imatge del que hauria de ser un motor econòmic que permetés generar riquesa per tothom, que no és el que passa ara, o ocupació de qualitat i digna, estable per tothom, que no és el que passa ara. Dit això, la proposta que vostès ens plantegen avui, el grup del Partit Socialista i de Ciutadans, hi ha parts que nosaltres saben que, perquè ho hem parlat, en les que estem treballant, el tema de la inspecció dels habitatges il·legals, saben que és una de les qüestions que hem posat des del primer moment com una mesura prioritària. També estem treballant per aconseguir fer públic, finalment, aquesta foto de tot allò que està vigent, de tot allò que està en tràmit, de tot allò que ara mateix està en suspensió cautelar i provisional, però hi ha parts de la seva proposició que ens sorprenen. Vostès ens demanen informes i estudis d'uns suposats drets que no s'han donat mai per suposats en una suspensió provisional. Miri, quan es va fer el Pla d'Usos de Ciutat Vella l'any 2010, quan es va aprovar, aquests suposats drets es van determinar quan s'aprovava el Pla d'Usos, no abans, que estan barrejant una qüestió fonamental, que el que ha fet aquest govern és una suspensió, és una afectació cautelar, temporal, provisional, no una suspensió definitiva. Són dues coses molt, molt diferents.